L'actual model de formació professional no serveix per a respondre ni a les necessitats dels treballadors i de les treballadores valencianes ni per a l'eixida del model productiu en el que ens trobem. El principal problema que té l'economia és un problema de competitivitat, que se deu fonamentalment per una baixa productivitat del treball. A això cal afegir que el model de relacions laborals que tenim és un model basat en el cost, amb molta precarietat i amb taxes d'eventualitat molt per damunt de la mitjana europea. Per això mateix, l'economia espanyola ha estat la principal destructora d'ocupació. Doncs bé, el model de competitivitat ja fa temps que estem dient que tenia límits, i aquests límits només se poden superar amb el canvi d'un model productiu que vagi dirigit a la millora de les qualificacions professionals, a la inversió productiva i també a la incorporació de valor en la cadena de producció de les empreses. Altra conseqüència del model productiu en què ens trobem és que les empreses no han necessitat en cap moment disposar de mà d'obra qualificada, precisament per el model de producció basat en costos de producció i treball precari. Amb aquestes circumstàncies ens trobem amb un model on n'hi ha molts treballadors amb baixa qualificació i molts treballadors amb titulacions universitàries que el mercat no és capaç d'absorbir. Per tant, el gros que hauria de tindre el nostre sistema productiu, on els treballadors i les treballadores tingueren un nivell de formació mig, apropiat i adequat per a les noves perspectives d'ocupació, és una realitat que en aquests moments no tenim.